en un moment hi ha una situació d'impàs que s'ha justificat clarament, que fins que no es posen en marxa les mesures estructurals de mig i llarg plaç, que estan basades en les 3 dessaladores, però molt especialment en l'entrada en funcionament de la primera dessaladora a finals, durant el mes de maig de l'any vinent, hi ha una situació que, com que no s'han recuperat els pantans de les conques internes, com que hi ha hagut poca neu a Capçalera, poca neu al Pirineu, ens trobem en una situació de risc, d'alt risc, entre finals d'octubre i l'entrada en funcionament de les dessaladores, si no canvien les circumstàncies climàtiques. Per tant, estem parlant d'una afectació a més de 5 milions de persones, aquesta és la primera prioritat. Per tant, aquesta és la solució que ha intentat resoldre el govern de la Generalitat, que és el que té les competències, ha fet el que ha pogut, però les coses, de vegades, i més en temes de clima, no van com un vol, i per això s'han buscat mesures de llarg termini, que és la dessalació, i és la mesura estructural que està prevista per donar suport. Bé, en aquest moment, per donar una solució temporal, s'han estudiat diverses opcions. Potser sí que és veritat que hi ha hagut molt soroll al voltant d'aquestes solucions. Sempre que es parla d'aigua hi ha soroll, que a vegades no hi ha soroll d'aigua. I realment la solució que s'ha vist, la més adequada, és utilitzar la concessió del CAT, que ho coneixeu perfectament, el Consorci d'Aigües de Tarragona, que té una dotació de 120 hectòmetres, que s'utilitza amb un 60% de mitjana, que té uns mesos d'utilització punta, que són els mesos d'estiu, i no tots, perquè hi ha mesos d'estiu que tenim molta alta ocupació turística, però que no tenim grans usos industrials, però són els mesos on realment la concessió va més a tope, va més propera als 4 metres cúbics segon. La resta de l'any la utilització és més baixa, també en funció de com estan els aqüífers del propi Camp de Tarragona. Què és el que es pretén? Durant aquests mesos, octubre-maig, que a més coincideixen amb els períodes de menys utilització, poder continuar utilitzant la dotació que té el CAT per connectar-lo, com ja estava des del començament, amb el sistema d'aigües de Barcelona, amb el Ter Llobregat. És cert que en un moment determinat es va prendre una decisió de no acabar la interconnexió, sense cap tipus d'apassionament, i fora d'aquest debat, quan en puguem parlar quan ja estigui el tema més tranquil. Per seguretat, per logística, ja està per sentit comú, tindre una interconnexió feta amb tot el que són les àrees metropolitanes catalanes és un bon negoci pels ciutadans, bàsicament, no pels gestors, no tan sols pels gestors del sistema d'aigua, que també, però pels ciutadans és un bon negoci. Perquè normalment ens trobarem amb la situació que la conca excedentària, i excedentària amb aigua de qualitat, normalment és la del Ter Llobregat, més que la de l'Ebre. Per tant, dins d'aquest sistema d'interconnexió, l'únic que es demanda en aquesta situació és tenir un sistema absolutament transparent de gestió d'aquesta interconnexió i de gestió d'aquest cabal. Com es garantitza el cabal? A través de l'òrgan rector de la conca, que és la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre.